falten els pregs i preguntes, que n'hi ha unes quantes i uns quants plantejats, per tant, prenguem paciència. Les que s'hagin de fer in voce és després. Primer les presentades en temps i forma. Ciutadans demana sobre l'estat de les escoles públiques, quin és l'estat general de les escoles públiques a la ciutat, quines deficiències tenen, quines actuacions es preveuen fer per tal de millorar aquestes mancances i petició, en el cas que hi hagi algun tipus d'auditoria de les escoles, es faciliti un cop realitzada per tal de conèixer de primera mà l'estat de les escoles. El senyor Jordi Roca té la paraula. Senyor Francesc Roca. És que el trobem a faltar. Com són preguntes, he de ser breu, tot i que hi hauria per fer un debat de tot l'estat actual de les nostres escoles, que és com les hem trobat i el per què i quin diagnòstic hem de fer i quin pla hem de fer. Quan me pregunta algú quin és l'estat de les escoles públiques de la ciutat de Tarragona, diré dues variables. Unes tenen una construcció de més de 25 anys i l'altra variable és tot el que no s'ha fet els darrers anys en temes de manteniment. I aquí hi ha la responsabilitat de diferents administracions. Aquesta seria la meva fotografia, que és la seva o les de vostès, en tant en quant tothom hem visitat aquests dies i estem visitant les escoles. No? Quan me pregunten quines deficiències tenim a l'actualitat i en temes d'un manteniment correctiu que s'intenta fer amb eficàcia i eficiència, i la gran aposta seria fer el manteniment preventiu. I per fer un manteniment preventiu hauríem de fer un diagnòstic. Aprofito per dir-los que fa poc el Parlament de Catalunya, a proposta del Partit Socialista, que es van fer diferents mocions en temes educatius, un dels punts que es va aprovar per la totalitat del Parlament de Catalunya era instar a la Conselleria d'Ensenyament, informar a la Conselleria d'Ensenyament de quines eren les necessitats de futurs centres públics i quines eren les necessitats dels actuals centres. I en aquesta línia estem treballant. Quines actuacions es preveuen per tal de millorar aquestes mancances? Jo crec que amb el treball de l'Ajuntament, i saben vostès que sempre parlo de l'Ajuntament en temes de política educativa, aquest acord que tenim amb el Departament d'Ensenyament de fer unes inversions per valor d'un milió d'euros, a la propera taula mixta concretarem en quines escoles, en quins instituts i en quines àrees o temàtiques treballarem per fer possible aquestes inversions. De cara a un futur, cap a on va el futur? El futur va cap a saber exactament tenir un diagnòstic. Hem de fer un diagnòstic. I si tenim un diagnòstic i l'avaluem, serem capaços de fer un pla. I si som capaços de fer un pla, veurem els recursos i veurem els diferents tipus d'inversió que s'ha de fer. I això és bàsicament el que els m'agradaria contestar-los i compartir-los amb vostès. Sí que voldria dir, ja que s'ha parlat molt avui de manteniment de l'escola, s'ha fet en un moment que és real, les fotografies són les que són, les hem vist tots i segurament les veurem properament en algun mitjà, però hi ha una cosa que també és certa. A vegades fotografiem allò d'allà, que està malament, però allò d'allà està bé. I en aquests moments de prescripció a l'escola concertada i a la pública sí que he de dir, i m'ho han dit diferents directors i directores, hi ha una preocupació per com es gestiona aquest tema. Perquè, insisteixo, allà allò està malament i allà és possible que estigui bé. Moltíssimes gràcies. La següent pregunta és del grup municipal de Ciutadans en relació a la funcionarització de treballadors de l'Ajuntament de Tarragona.
Les preguntes són les següents. Podrien afirmar que s'ha paralitzat completament el procés de funcionalització dels treballadors de Tarragona Impulsa? La segona és, en cas afirmatiu, es compromet el consistori a no tornar a presentar aquesta proposta en el futur? I la tercera és, quan quedarà enllestida l'elaboració de la denominada relació de llocs de treball? Respon en nom del govern el senyor Pau Pérez. Gràcies, molt senzilla i ràpidament. A la primera, l'article 45 del conveni laboral d'aquest Ajuntament preveu la funcionalització voluntària del personal laboral mitjançant la superació de processos de selecció que es convoquin a tal efecte. Això no exclou ni pot excloure el personal laboral escrit a Tarragona Impulsa o a qualsevol altre departament. O sigui, és un acord de convenis, el número 45, i cada vegada que algú l'invoqui se podrà iniciar un procediment d'aquestes característiques. Pel que fa a la segona, aquest mes de març o com a molt tard l'abril, el Servei de Recursos Humans, és que si estic llegint la resposta d'ells i així el compromís sabem que també és dels tècnics, recollirà l'estat actual de la descripció de les funcions dels llocs de treball i gestionarà la informació i donarà audiència a les persones interessades, que és tot el personal municipal, i estem parlant de més de 1.000 persones, i a la seva representació sindical. Un cop incorporades les aportacions que hi efectuïn, es sometrà al Consell Plenari la incorporació del resultat de la descripció dels llocs de treball, aprovant així la relació de llocs de treball que estem lluitant aquests últims mesos. Gràcies. Gràcies, senyor Pau Pérez. El grup municipal d'Esquerra Republicana ha presentat 3 pregs, entenc, i una sèrie de preguntes. El primer preg demana que s'eliminin les barreres arquitectòniques del pas soterrat que utilitzen els veïns de Molnar-Solimar per accedir a la parada de bus ubicada a la 340 a l'alçada de la benzinera i que es faci un correcte manteniment de l'espai. L'accés compta amb un seguit d'escales que impossibiliten el pas a les persones amb mobilitat reduïda o a qui porta cotxes de nens. A més, la barana instal·lada a les escales no reuneix les mesures de seguretat vigents i es troba en molt mal estat. D'altra banda, el túnel d'accés presenta acumulació de brutícia i males herbes. Els veïns asseguren que, donades aquestes condicions, diversos usuaris del servei de bus opten per accedir a la parada creuant la carretera amb el perill que això comporta, tant pels mateixos com pels conductors. M'imagino que el prec és que s'arrangi, per tant, prenem nota que s'arrangi. 2. El grup municipal d'Esquerra Republicana demana que s'asfalti el carrer Bora Bosc de l'organització Molnars degut al mal estat que presenta el ferm d'aquesta via. Prenem nota del prec. 3. És un fet habitual que davant episodis de forta pluja de sortidors del sistema de clavegram situats a l'entorn del riu Francolí s'obren per donar sortida a l'acumulació d'aigües. La no separació del sistema de recollida d'aigües pluvials i fecals implica que en obrir-se aquests sortidors vagin a parar al riu i el camí que el voreja, conegut com a itinerari saludable, diverses restes, productes higiènics dipositats als lavabos de la ciutat. El grup d'Esquerra Republicana demana que a l'equip de govern que després dels episodis de fortes pluges s'actuï immediatament per enretirar aquestes restes sense haver d'esperar que els veïns denunciïn els fets. Això és un prec, no una pregunta, però els hi hem de dir que l'empresa Matsa, sense saber si era estrictament la nostra competència, perquè hi ha l'ACA també, pel mig, va procedir a la seva neteja. Preguntes en relació al darrer prec sobre la problemàtica de productes higiènics. Pregunten sobre el pla director de clavegram aprovat el 2010 i amb una previsió d'inversió de 80 milions d'euros en 10 anys, preveu alguna acció concreta per evitar que les aigües fecals plenes de residus higiènics vagin a parar al riu i quants diners s'han invertit a dia d'avui en aquest pla i quines accions concretes s'han realitzat? Això, com que és una pregunta que requereix que els tècnics informin amb números i xifres, els hi respondem abans de 15 dies per escrit. Les dues preguntes. I més preguntes sobre la redacció i direcció de les obres de l'estadi del Nàstic per als Jocs del 2017, que diu el grup que presenta algunes incongruències. En primer lloc, el predimensionat de costos especifica textualment
textualment que en cap cas es contempla una reforma integral de l'estadi ni adequació a la normativa actual. En un altre apartat del PLEC s'especifica que recaurà sobre l'equip tècnic de l'adjudicatari la responsabilitat sobre les possibles omissions i infraccions de preceptes legals o reglamentaris. D'altra banda, la previsió de les tasques a realitzar no es contemplen aspectes com les vies d'evacuació de l'estadi en cas d'emergència, fet que pot comportar problemes de permisos i seguretat. Sobre qui recau la responsabilitat d'adaptar a la normativa legal el projecte? Quines actuacions es duran a terme per tal d'adaptar l'estadi als requisits d'evacuació en cas d'emergència? Podem respondre o responem per escrit? Responem per escrit abans de 15 dies? Doncs responem per escrit abans de 15 dies. I per part de la CUP, pregunta al senyor Ballesteros quin és l'estat actual, referent al mal estat d'algunes instal·lacions educatives. Quin és l'estat actual de la instal·lació? En el cas de l'escola de Torreforta, perdoneu. En el cas de l'escola de Torreforta, quin és l'estat actual de la instal·lació? Quines actuacions concretes van desenvolupar els tècnics que hi van treballar? Què diu a nivell d'estructura de l'edifici l'informe tècnic que es feia referència durant aquests fets? I quines actuacions té previst de fer l'equip de govern en relació a l'esmentada instal·lació educativa més enllà de l'apuntalament de les aules? Senyor Roca. Gràcies, alcalde. Respecte a l'informe tècnic, si li sembla bé, li enviaríem per escrit l'informe que tenim i que algun grup municipal ja m'havia demanat, i els enviarem l'informe que té el conseller i la conselleria respecte a aquest tema. Es va fer el que es tenia que fer, van intervenir tant els serveis tècnics del Departament d'Ensenyament com els serveis tècnics de l'Ajuntament quan es va fer la primera visita visual i les actuacions que s'han fet. Em consta que quan acabi aquest curs farem les proves de càrrega, em consta que hi ha la partida pressupostària per part del Departament d'Ensenyament perquè això es pugui fer, insisteixo, quan acabi el curs, i en el moment que es va determinar que s'havia d'apuntalar per un tema més que de seguretat, alguna cosa més de visualització i de donar tranquil·litat, es va fer a càrrec del pressupost de l'Ajuntament, i poca cosa més puc dir. El dijous estaven els nens i les nenes a l'aula, el mateix dia que es va produir la incidència jo mateix vaig pujar, els nens ja estaven en unes altres aules, és el que puc comentar. Moltes gràcies. Respecte, preguntes a l'alcalde, respecte al sistema de videovigilància a la part baixa de la ciutat, que també pregunta la CUP, de quines dades actualitzades disposa el Consell Local de Seguretat pel que fa a la taxa de delictes comesos a la part baixa que avalin la suposada necessitat d'instal·lar un sistema de videovigilància que converteix les i els ciutadans en sospitosos habituals? La pregunta, en fi, en si mateixa, amb Cisco, sisplau, tens el... La pregunta és una mica capciosa, però en tot cas, dir que no és Consell Local de Seguretat, sinó Junta Local de Seguretat, que aquesta Junta Local de Seguretat la formen els Mossos d'Esquadra, la Policia Nacional, la Guàrdia Civil, la Guàrdia Urbana i la Policia Portuària, a més de les autoritats corresponents, que en el seu moment ja es va aprovar això, i que no hi ha elements que ens hagi portat ningú, cap dels òrgans de seguretat, que ens indiqui que han canviat les condicions, per tant, segueix vigent la necessitat. Això s'ha tramitat davant del govern de la Generalitat per dues vegades, amb un procés llarguíssim, per tal que es preservin els drets a la intimitat i la seguretat de tots els ciutadans i ciutadanes, i això, a més a més, ha estat objecte d'un procés de diàleg i d'exigència i de demanda dels veïns i veïnes de la part baixa que ens ho han reclamat permanentment. Ara fa poc, a més, ens agraïen que justament que es pogués posar en marxa justament tot plegat. I les mesures alternatives als sistemes de càmera de vigilància les posem en marxa, les tenim en marxa de manera permanent. Si només posessin càmeres i res més, no faríem seguretat de l'entorn. Hi ha patrulles que patrullen de manera alternativa i permanent, per la banda del port i per la banda de la ciutat. Hi ha patrullatges de paisà i d'uniforme.
hi ha control a les entrades de les escoles, especialment les de la carrer del Carme, que són complicades per la situació de trànsit, tant no tant al carrer del Mar com al carrer Real. Es van posar instal·lacions semafòriques, s'han fet reformes en voreres i enllumenat perquè hi havia punts foscos i s'han de també posar al dia. Per tant, totes aquestes mesures alternatives són les que s'han posat. La CUP també pregunta respecte al peritatge judicial presentats en el cas del pàrquing Jaume I, i les preguntes són: es pot confirmar l'encàrrec d'aquest contrainforme per part del govern municipal? En cas afirmatiu, a quin tècnic s'ha encarregat i quin cost suposa? I l'altra pregunta: en cas que es corroboressin finalment les afirmacions contingudes en el peritatge judicial presentat pel senyor Vives Morte, quines actuacions correctives té previstes dur a terme l'equip de govern? Té la paraula la senyora Begoña Florià. Sí, en el cas de la primera s'ha encarregat via assessoria jurídica, el cost eren uns 2.000 euros, però en tot cas hi farem arribar per escrit el cost exacte. I en el segon cas, aquest informe, que no és un contrainforme, és un informe, no un contrainforme. O sigui, això és un judici, per tant el jutge presenta un informe damunt peritatge extern, hi ha un desacord i es presenta un informe de l'Ajuntament on es manifesta els continguts del desacord. En tot cas, les actuacions correctives, no entenc la pregunta, perquè l'informe és sobre temes que van passar en el passat. Per tant, actuacions correctives sobre temes que ja són antics, o sigui, precisament l'informe el que intenta determinar és el que passó en el passat. I ara el tema, la situació del Jaume I no té res a veure amb el projecte original de pàrquing intel·ligent. Per tant, és molt difícil, no sé què contestar perquè no sé exactament a què es refereix. Té la quarta bloc de preguntes de la CUP, és referent a l'ús de la dotació econòmica dedicada als pressupostos participatius. Concretament, demana quines actuacions concretes té previst portar a terme l'equip de govern per tal de desenvolupar els pressupostos participatius a la ciutat de Tarragona, en cas afirmatiu, en quins terminis. I la segona, té previst l'equip de govern convocar properament els grups municipals a cap sessió informativa per tal que es puguin traslladar propostes, suggeriments i recomanacions per impulsar la implementació dels pressupostos participatius a la nostra ciutat? Senyor Pau Pérez, té la paraula. És d'aquelles que volen fer públic el que ja van parlar en privat i vostè mateix diu en el preàmbul a les preguntes. La dotació econòmica és una previsió i dependrà de les accions que es facin i per tant no les tenim encara previstes, perquè igual tant de bo no s'hagi ni que gastar i a partir dels mitjans que tenim ho poguéssim fer. I a la segona, com ja li vaig dir, sí que tinc la intenció, i abans de l'estiu, com també li vaig dir, de tenir reunions amb tots els grups per parlar d'aquest tema. Efectivament, ja tenim una proposta de la CUP molt concreta, però si recorden, perquè és la base seva la moció, el primer punt parlava a partir del consens polític. Per tant, la primera acció serà recabar aquest consens per engetar aquest procés. Precs, no preguntes, precs formulats in voce. Qui té? El senyor Fortuny té quants? Un? Algun prec més formulat in voce? Val. Preguntes formulades in voce? Sònia. Senyora Horts. Senyor Sánchez, també? Senyora Horts. Senyora Estrada. Algú més? Preguntes, també? Una pregunta? Dues preguntes? Senyora Horts, una pregunta és? Una? Senyora Estrada. Senyora Estrada. Senyora Estrada. Una? I senyor Ricomà, dos. Dos blocs de preguntes. És com allò dels mandamientos. Senyor Fortuny, té la paraula. Sí, molt ràpid, simplement és un prec felicitació. Per una banda, felicitar-los
perquè l'anagrama del patrimoni de l'humanitat ja s'està arreglant, cosa que vaig posar a manifest a l'últim plenari, i em consta que, perquè també m'ho ha dit un moixonet, que vostè també estava darrere d'aquest tema, i fixi's vostè que vam coincidir, i per tant ens pot veure que estem, diguéssim, al costat de voler governar, de voler incidir, de voler fer coses per la ciutat. Per tant, el prec és que ens vegin aquests ulls i no, diguéssim, com avui ens han vist. Gràcies. Doncs quan té raó, té raó. I quan té raó, li donem. I és veritat que l'últim dia el va formular en la fórmula adequada, que és un prec il·lustrat amb documentació. Com ens ha vingut la de Solimar, com ens ha vingut la de Boscos, com ens han vingut la dels abocaments al riu, quan hi ha un prec concret sobre una cosa concreta, la treballem amb el màxim respecte i consideració, perquè a més, és veritat que jo feia un mes que anava darrere que em canviessin les punyeteres flors mortes del logo de la UNESCO, i la coincidència ha volgut que, bueno, un mes i mig, perquè l'últim ple va ser un mes, no? No, si a més em sembla molt bé, si li estic donant la raó. Tant té la raó que fins i tot aquest ple m'imagino que ha ajudat a que els serveis de jardineria acabin de posar les floretes ara que tindrem milers de visitants a la nostra ciutat. Tampoc ho vegi com una animadversió prèvia ni a priori, perquè quan tenen raó, tenen raó. Ara, preguntes, la senyora Ors té la paraula. Per ordre seria la senyora Estrada. Gràcies. Bé, en relació a la pregunta que potser no havíem formulat amb prou claredat en relació al pèrit del pàrquing Jaume I, ens referíem a que en cas que l'informe, havíem dit contrainforme perquè així ho havien recollit la majoria de mitjans de comunicació, l'informe encomanat des de l'equip de govern, si havien contemplat la possibilitat que el seu informe ratifiqués allò que havia dit el pèrit judicial, en aquest cas, quines accions o quines actuacions, com pensaven actuar com a equip de govern si es confirma que realment només hi ha 11 milions d'euros justificats. Simplement això, aquesta era la pregunta. Amb tot el respecte del món, nosaltres no podem prejutjar decisions judicials. Aquí hem de tenir un respecte màxim, jo el primer, tots. Senyora Ors. Ai, perdoni. Senyor Ricomà. Val cedir la paraula a senyora Ors, però temo. Faig dues preguntes, dos blocs de preguntes sobre tema de jocs. La pregunta és, el grup Esquerra Més MDC, volem mostrar la nostra preocupació pel fet que l'ubicació de l'anella verda es correspon a la zona de confinament 1. Confinament 1 davant d'una hipotètica situació de risc. Aquesta categoria implica que en cas d'accident o emergència química o d'algun altre tipus, la població sigui reclosa en espais tancats i el més hermètics possible, cal preveure com efectuar confinament massiu de tots els participants i espectadors dels Jocs del Mediterrani a la màxima celeritat. La pregunta és, en els moments de més afluència de públic, on tenen previst realitzar aquest hipotètic confinament i en quant de temps? Com es confinen equipaments oberts que no es poden tancar? L'element clau en la mobilitat de l'arribada dels Jocs i la capacitat d'evacuació de les persones d'un vial d'accés de 4 carrils cada d'una entrada i sortida de la via mediterrània, atès que es tracta d'una infraestructura prescindible i complexa que s'ha de realitzar en poc temps i que encara no s'ha adjudicat, quan està previst que s'adjudiquin les obres i quin termini d'execució es preveu? Això referent al vial que hauria d'anar amb el PP10, que no es va aprovar. Doncs amb aquests dos temes. I després faig la segona pregunta, o contesta la primera? Sí, és referit als Jocs també? Sí. Doncs faci les dues seguides i contesta. El contracte per la presentació del Servei d'Assistència Tècnica a la Fundació Tarragona 2017 pel desenvolupament d'infraestructures esportives dels Jocs preveu que el mateix adjudicatari sigui qui faci la supervisió de les obres als diferents subseus. Atès que encara no s'ha adjudicat aquest contracte i que en poques setmanes començaran les obres a algunes subseus, queda garantida la funció de supervisió d'aquestes obres tenint en compte els factors explicats anteriorment? Doncs les responem per escrit abans de 15 dies. Les responem...
Les responem per escrit en 15 dies. En teoria ja sé que el ROM diu abans del proper plenari, però en 15 dies. Té la paraula la senyora, ara sí, la senyora Ors. Gràcies. La nostra pregunta fa respecte a la reforma dels requisits de les sol·licituds per a la realització d'activitats a la via pública organitzades per associacions i entitats cíviques a Tarragona. La nostra pregunta és que si teniu, bueno, si es té coneixement al govern de les queixes de les diferents associacions de veïns de Tarragona respecte a les enormes dificultats tècniques i econòmiques per tal de complir els mateixos. I si hi ha intencions per part del govern per tal de valorar la marxa enrere de la referida reforma. Li he de dir que truca a la finestreta equivocada, perquè això és una normativa del govern de la Generalitat que ens obliga a adoptar aquestes mesures de control, d'exigència, etc. I nosaltres vam dictar una sèrie de normes des de l'àrea de mobilitat i espai públic que no només estem revalorant-les, sinó que a més comportarà una modificació inclús de l'organigrama per poder donar compliment a aquestes normes, perquè som perfectament conscients que generen problemes amb les entitats veïnals. De fet, alguns els hem resolt a base de sentit comú, més que de normativa i normativa. Sí, sí, però això és derivades de la normativa de seguretat i espectacle, etc., del govern de Catalunya de fa 2 anys. Doncs moltes gràcies, s'aixeca aquesta maratoniana sessió.